Tal com us vam dir, cada 15 dies vindrà un advocat o advocada que ens explicarà i resumirà com està el tema del judici a la democràcia. Vam contactar amb l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre de Reus i també amb els juristes per la República de Tarragona, que aniran intercalant-se. Cada 15 dies vindrà un. Els hem demanat sobretot que parlin en un llenguatge col·loquial perquè puguem entendre perfectament tot el que està passant. Bé, donem pas avui al Parlament de l'advocat Salvador Mestre, que és de l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre i també és el president de l'associació. Benvingut. Bé, bona nit. En primer lloc, agrair al grup de treball d'aquí de la presó que ens hagi convidat una altra vegada en nom del col·lectiu d'advocats 1 d'octubre de Reus. Intentaré ser breu i intentaré ser clar. Si amb alguna de les dues, amb totes dues, erro, prego un disculpeu. Sabeu que ara més que mai, abans hi havia en tot arreu entrenadors de futbol, ara hi ha en tot arreu experts en dret penal, però sabeu que els advocats i els jutges més, algunes vegades, parlem raro i parlem d'una manera poc clara. Deia algú que era amb els últims bruixots de la tribu, juntament amb els metges. No sé si es fa expressament o què, però... Veiem. Jo volia començar fent una reflexió del que és la justícia, en aquest estat, o més aviat de com no hauria de ser la justícia. I si algú m'ho ha sentit dir alguna altra vegada, demano perdó, però em sembla que és prou gràfic. Us imagineu que un metge, un cirurgià, ha d'operar a un de vosaltres, o als vostres fills, o als vostres pares, i en l'entrevista del preoperatori, el primer que us diu aquell metge o aquella metgessa és que per ell el seu primer deure professional, com a metge, és defensar la unitat d'Espanya. Per ell això és el primer. Què pensaríeu, vosaltres? Aniríeu a demanar probablement una segona opinió. D'acord. Ara substituïu un metge per jutge, per policia, per fiscal o per advocacia de l'Estat. D'acord? Quan cap la sospita de que el seu primer deure professional com a professionals no sigui tant impartir justícia, sinó defensar la unitat d'Espanya. Amb aquest llast és amb el que ens trobem, amb el que funcionem, una mica. Ho dic perquè nosaltres no hi som, el Suprem. Però sí que els companys que han passat per aquí abans us han explicat algunes de les causes que portem. I ens trobem amb alguns professionals que probablement pensen això. I si no ho diuen, s'intueix d'alguns actes. D'acord? Dit això, què està passant a la sala segona del Tribunal Suprem? Veiem, el que està passant és el que ja hem dit algunes ocasions, s'està construint un relat. Mireu, quan s'està a sala, quan s'està en una sala de vistes, quan s'està en un judici, els advocats i advocades fan la seva feina, interroguen els testimonis, i hi ha un moment, per això passa a la sala segona del Supremo i passa als jutjats de primera instància de Reus i als penals de Tarragona i a l'Audiència. Hi ha un moment que quan estàs fent la teva feina, quan estàs interrogant els testimonis, quan estàs fent l'informe final, em sap que el jutge pren nota, em sap que el jutge apunta una cosa. I allí tu saps que el que has dit no saps si et beneficiarà o no, però saps que el que acaba de passar allí es recollirà la sentència. És molt probable que es reculli la sentència. Aleshores, què passa? Ho hem vist abans amb una mica amb rebel·lió, però sobretot amb malversació i en violència, per entendre'ns, perquè és el que estan buscant per justificar la rebel·lió, hem vist que s'està construint un relat. I s'està construint, per exemple, una expressió que es pretén que surti a la sentència, no perquè els hi vingui de l'Esperit Sant, sinó ho entendreu molt perfectament el dia que si surt la sentència surt l'expressió muralles humanes. Això s'entendrà, no? I s'ho han inventat? O ho han sentit repetit 25.000 vegades? O que hi ha odi?
o que hem estat violents. D'acord? Això és el que s'està fent ara. I això és el que està passant ara. I la Fiscalia ha triat, perquè sabeu que de vegades diuen, escolti, vostè en quin criteri va triar aquests correus electrònics? Vostè en quin criteri ha agafat aquests atestats? Ningú pregunta, perquè no ho poden preguntar, és en quin criteri la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat i les acusacions han triat aquests testimonis. Hi ha un criteri. Val? I a més, se n'han assegurat de que contribueixin a la construcció d'aquest relat. A alguns els hi surt rana, perquè potser és menys donat a la lectura, però s'està construint i és el que venim, denunciant. Respecte de per què no es contradiu amb els vídeos o no, mireu, el president de la sala n'és molt conscient, i no només el president, de que això no s'acaba aquí, de que s'anirà a buscar aquesta segona opinió. Hi ha un avantatge i un desavantatge quan s'encausa el Tribunal Suprem, que és que no hi ha segona instància. És a dir, si a tu et jutgen, si els haguessin jutjat com molts entenem que hauria de ser el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, hagués capigut la segona instància al Tribunal Suprem. D'acord? Però com que aquí en aquest cas és el Tribunal Suprem, no es pot anar a segona instància. Quedaria el recurs d'empara constitucional. Això fa que si Déu vol, s'anirà molt de pressa, bueno, si Déu vol, perquè es jubila el Luciano, que és aquell senyor que de tant en tant s'adorm i es desperta, va? Bueno, si aquest senyor es jubila o li agafa un patatú, s'ha de tornar a repetir tot. Sí. Sí, sí, bueno, hi ha 6 mesos de coll, però vaja. 6 mesos per suplir i acabar el judici, d'acord? Però bueno, el que vull dir és que anirà prou de pressa, cal que vagi prou de pressa per poder arribar a la instància europea com més aviat millor. Tot i així, i ja m'avanço molt, penseu que el temps que estan passant a presó computa en el cas de que surti condemna, i amb el qual es poden plantar, diguéssim, amb una revisió de grau. Per què, repeteixo, torno una altra vegada als vídeos, per què no es fa la contradicció? Perquè som conscients de que acabarà Europa, i jo qui no m'atreveixo a dir si és amb bona fe o amb mala fe, però sí que se segueixen unes pautes que no són tan estranyes. El que passa que en altres ens clamen al cel perquè ens van pagar les nostres esquenes. D'acord? I avui parlava amb una companya de Montroig que diu, escolta, jo aquell dia m'estava tremolant i estava plorant, i és el que feia. No? I igual que aquí a Tarona m'imagino que en Clar, o el Martí Franquès, o... Clar. Llavors, sentir això es cruix molt. Però és veritat que els judicis tenen una fase testifical i tenen una fase documental, que és on se posaran els vídeos. Hi ha hagut alguna patinada en el sentit de que m'imagino que aquell senyor se li està acabant la paciència perquè pensa que encara n'hi queden 400 per passar, d'acord? I perquè ho porten una mica a l'ADN. És una apreciació personal, però fixeu-se com el tracte amb les dones, fins i tot amb l'advocada de l'Estat i alguna fiscal, és sensiblement diferent que pels homes. D'acord? I això és una cosa que es veu. Però bueno, ell conscient de que s'examinarà si s'ha adequat al procediment de la vista oral, el que fa és això, és a dir, fem primer els testimonis i després fem el documental. Hi ha res que impedeixi, diguéssim, contradir o posar un vídeo? No. És més, jo no sóc magistrat de sala, però veient-ho, i si a aquest senyor se li està acabant la paciència pels 400 testimonis, agafes el primer o el segon, li poses un vídeo i els que venen al darrere ja sabran el que han de dir. I potser fas més via. I potser fas més via. No? Si tens ganes d'acabar de pressa, ostres, posa ambdós amb un atzucac a l'hora de confrontar-los amb les imatges, i als altres se'ls arrissaran els cabells i ja ho diran d'una altra manera. I potser fem més via. I bé, això és el que està passant. Assistirem contínuament a la construcció d'aquest relat, i assistirem una i una altra vegada amb això, amb parlar de muralles humanes, perquè si s'hi fixeu, va començar me sembla que era una expressió del fiscal dient muralles humanes, continuen els testimonis dient muralles humanes, i s'impregna l'advocacia de l'Estat i l'acusació popular de muralles humanes, i el que s'està intentant és que això arribi calant
als jutges, a la sala i a la sentència. D'acord? Un apunt només amb això dels vídeos, és una reflexió també molt personal, eh? Jo vaig ser dels que, com tots, ens van fer un tip de fer córrer els vídeos el 2 i el 3 d'octubre. D'acord? Tots sabem que el dia 1, a banda de tonyinats, de sorpresos, de tristos, de dir no en teníem. Ni oblit ni perdó, que no odi, va vindre el dia 2, el dia 3 i el dia 4. Pel que havíem fet el dia 1. El dia 1 d'odi no en teníem. Tots vam anar als col·legis, alguns a les 5 de la matinada, a les 6, i vam estar allà. D'acord? Dic que jo, com tots, vam ser dels que vam escampar vídeos l'endemà i aquelles setmanes. Ho hem deixat de fer una miqueta, que és el que tocava, però potser ara toca tornar a inundar una mica les xarxes d'aquests vídeos. És a dir, ja que no es poden passar en sala, no? Sí que és veritat que ens els ensenyem entre naltros, però hi ha maneres de posar-ho en diversos idiomes, hi ha maneres de posar-ho fins i tot en castellà, hi ha maneres d'etiquetar les xarxes socials, d'acord? Ho dic perquè estaria bé que tornessin a córrer d'alguna manera o altra. I per acabar, dues reflexions finals. Se m'ha demanat que parlés del judici, però també per fer al·lusió a quelcom de transcendència jurídica que ha passat aquesta setmana, que és el dels famoses pancartes, els llaços grocs, d'acord? Si pot estar d'acord o no, però nosaltres intuïem, d'alguna manera, un company va intervindre l'altre dia en un programa de ràdio, el dia abans de que el síndic digués el que va dir, i ho intuïem per aquí, perquè nosaltres, per exemple, vam portar el recurs dels avis i àvies de Reus, que el 21 de desembre se'ls va prohibir per la Junta Electoral manifestar-se. Els hi van donar la raó, passades les eleccions, clar. Els hi van donar la raó. Però la llibertat d'expressió és un dret fonamental, subjectiu i personal. És de les persones, i de les persones que poden formar un grup, però és subjectiu, és personal, no és de les institucions. Les institucions han de vetllar perquè les persones puguin exercir aquest dret, que és diferent. Llavors, a mi m'ho van preguntar, perquè ens trobem a les 12 del migdia, els dies que hi ha judici a la Fenya, fora, fem una petita concentració, i allí m'ho van preguntar què dirà el síndic. Jo vaig dir, si es queda només en dir que és la llibertat d'expressió és subjectiva i personal, se quedarà allí. Si vol anar més enllà, de dir que ho treguin. D'acord? L'altra cosa és que tu ho vulguis treure o no ho vulguis treure. Però és el que s'ha de dir. De totes maneres, i ho enllaçaré amb l'última reflexió, penseu una cosa, som probablement l'última comunitat autònoma que funciona amb la llei electoral general. La podríem haver canviat. Es podria haver canviat ja fa molt de temps i no s'ha fet. És a dir, quan s'està parlant d'eixamplar la base, d'il·lusionar la gent amb la república, etc., personalment, és una opinió, agafa aquelles competències que són exclusives teves i demostra que tu ho pots fer diferent i millor. Perquè si la gent no veu que podem fer-ho diferent i millor, si han de fer una fotocòpia, d'acord? Llavors, probablement amb una llei electoral pròpia, la Junta Electoral Central s'hagués fotut igual, perquè s'ho pot posar en tot arreu. Però potser tindríem més pes o tindríem uns altres organismes, no ho dic. I acabo tal com he començat, i amb aquesta reflexió final. Ningú voldria un jutge o un fiscal o un advocat de l'Estat que per davant de la justícia posés la seva ideologia, la contraposés amb qui està acusat i defensés la unitat d'Espanya. Amb això estem d'acord, no? Deixeu-me dir que tampoc voldria un jutge, un fiscal, un advocat de l'Estat que posés per davant de la justícia la independència de Catalunya o la república. Si a mi m'han de jutjar per un contracte, per una separació, per un divorci, per un robatori, m'han de jutjar per allò. I ja està. I ho enllaço dient que hem de ser capaços, fixant-nos en això dintre del drama, de construir per la república de demà una justícia molt diferent de la seva. Una manera d'accedir a les institucions de l'administració de justícia molt diferent de la seva. I molt millor.
D'acord? Moltíssimes gràcies. Si algú té alguna pregunta, jo al cap del Marchena ni del Luciano no m'hi puc posar. Però si algú té alguna pregunta o algun dubte sobre el sainet al que estem assistint, encantat. Nosaltres volem fer una pregunta, és el tema del trapero. Com ho veus això? Creus que és una posada en escena o és que realment és així? No sé. No el veu, Òscar. Sí, si s'ha de parlar de la declaració d'algun responsable dels Mossos, potser és millor parlar de la del trapero que de qualsevol altre. Érem alguns que pensàvem que no tenia de declarar, val? Perquè ell ja podia aferrar el seu dret a no declarar, perquè està imputat a l'Audiència Nacional, i aleshores, bueno, doncs com heu vist alguns, que fins i tot algun company de Tarragona va anar a Llimava i va tornar, està, i perquè no van declarar, estar imputats en una altra causa. I pensàvem que potser no declararia, però també és veritat que amb tota la runa que se li estava tirant a sobre, i faig una apreciació. El que passa aquí és que, perquè nosaltres ho estem veient a les causes que portem, de l'últim jutjat de primera instància o d'instrucció, en aquest cas, a l'últim estan esperant què passa al Suprem i no es mouen papers. No es mouen, estan esperant. Estic parlant de causes relacionades amb el procés. Van molt i molt lents i intuïm que és perquè esperen a veure què diu el Suprem. Llavors què passa? Que el judici probablement de l'Audiència Nacional del major Trapero sortirà més tard del que s'està fent ara. Llavors, si ja hi ha una sentència, i més si és del Tribunal Supremo, que declara hechos probados això, allò són els fets que han de tindre en compte com a provats i indiscutibles tots els altres jutjats. Llavors ell el que va fer, amb bon criteri, és dir, escolta, amb el que m'estan tirant al damunt i amb el que m'estan i amb el que em tardarà a sortir el judici, i encara aquí, si jo no parlo, sortirà que jo vaig fer això, i el jutge que m'ha de jutjar a mi ho haurà de tenir en compte, parlo. Quina part hi ha d'estratègia de defensa i quina no? Això és amb qualsevol altre, com amb la declaració de qualsevol altre acusat. Probablement, políticament, ens pot doldre, però li va fer un favor al conseller, d'acord? I va fer un favor en tots els acusats. Llavors, ja dic, probablement, políticament, ens pot doldre, ens agradaria sentir una altra cosa, però per sentir aquesta altra cosa probablement hauria de ser un 99% veritat en tot el cos dels Mossos, no només en el major, d'acord? Alguna pregunta més o... A veure... Una pregunta. Sí. Una pregunta. A veure, després de tot el sideral que s'ha armat, a l'últim moment... Sí. A l'últim moment faran la prova de vídeos i pel·lícules i tot el d'allò. Se'n poden recordar aquests senyors de que el vídeo aquest correspon a tal dia, o és que els van enviant unes notes per poder-ho fer? Aviam, és feina de les defenses, eh? És a dir, jo m'he quedat amb la documental. Després de la documental ve l'informe de les acusacions i de les defenses i les qualificacions definitives. I aquí vull fer un apunt. És a dir, allà a l'informe és on pots dir aquest senyor va dir això tal dia i hem vist el vídeo número tal que és mentida, d'acord? Això punt número 1. Punt número 2, no ho he dit, però jo no tinc clar que la sentència estigui escrita. No ho tinc clar. Podria ser que sí, podria ser que no. Llavors el paripé ja és màxim. Però el que tinc clar, que està molt determinat, són les qualificacions definitives per part sobretot de l'advocacia de l'Estat i de la Fiscalia.
Val? Si els hi surt tot com els hi està anant, perquè els testimonis que hi van, ara els que estem escoltant, ells sí saben què qualificaran definitivament i què demanaran. D'anys, d'anys de presó, d'acord? Això ells ho tenen clar. I repeteixo, quan els vídeos, sí que és veritat que tots pensem, ostres, com se'n poden recordar, però és que si vas a pensar, com se'n poden recordar del testimoni que fa 125 de 500? I a més amb aquests noms tan usuals com agente tip M366/Y. Vull dir, a veure... No? Però bueno, de fet una reflexió, perquè no sé si alguns de vosaltres vau estar als col·legis que van actuar, una altra reflexió, per exemple, respecte a fer les coses diferents i millors. Jo no veig gaire diferència a l'hora d'identificar un Mosso d'Esquadra i un Policia Nacional, perquè allò sembla la fitxa al catastro, eh? Allò sembla la fitxa al catastro, si te n'has de recordar, i a vegades amb les matrícules feia rai, no? I això sí que també ho podríem fer diferent, per exemple. Bé, doncs moltes gràcies. Gràcies.